Bona tarda a tots i benvinguts. L'Associació d'Amics del Patrimoni Històric de Calella ha organitzat la conferència d'avui i ha convidat a participar de la mateixa l'Associació d'Amics del Museu de Calella. És per aquest motiu que la presentació del nostre conferenciant d'avui, en Vicente de la Fuente, la fa Amics del Museu. I no la fa el seu president, en Lluís Barri, sinó jo mateix com a vicepresident de l'associació, només per un motiu, i és ser també amic personal d'en Vicente. En Vicente de la Fuente Bermúdez és historiador de l'art, centrat sobretot en les arts decoratives i especialment en la ceràmica aplicada a l'arquitectura del període modernista. És col·laborador de la Casa Museu Lluís Domènech i Muntaner de Canet de Mar. Ha catalogat diferents col·leccions de ceràmica, com la de la mateixa Casa Museu de Domènech i Muntaner, la del Museu d'Arenys de Mar o la col·lecció Barrau de Santa Eulària d'Esriu d'Eivissa. També es dedica a la investigació i recerca, que s'ha traduït en diferents treballs i articles de revistes especialitzades en ceràmica i diferents participacions en alguns llibres. Col·labora amb l'Associació per a l'Estudi del Moble ubicada al Museu del Disseny de Barcelona i també fa de gestor cultural i guiatge per diferents museus, col·leccions particulars i de guia de patrimoni de carrer a Canet i en alguns barris de Barcelona. A més, és col·leccionista de rajoles, tema que ens porta a la conferència d'avui. Va ser després de la seva visita al Museu Arxiu que va quedar ben evident la necessitat de posar en valor la nostra col·lecció, que no vol dir res més que cuidar-la i donar-la a conèixer a tothom. El Museu Arxiu Municipal de Calella, Josep Maria Codina i Baguer, està pendent d'una renovació i d'una modernització en el seu discurs museogràfic a mig termini. I la conferència d'avui, esperem, serveixi per fer que aquesta col·lecció de ceràmica que tenim hi tingui cabuda i es mantingui en exposició, ja que va ser gràcies a tot l'equip de voluntaris del museu encapçalats pel mateix Josep Maria Codina i en Jesús Rodríguez, entre d'altres, els que van aconseguir reunir tota la col·lecció que avui podem gaudir, especialment la de rajoles, a partir de la recollida en les obres i els enderrocs que es feien en el nucli antic de Calella. L'ideal hauria estat poder fer aquesta conferència al museu, acompanyada d'una visita a la sala de les rajoles, a la farmàcia, a la cuina, al pati, però per fer-ho tècnicament fàcil i sobretot perquè encara a aquesta hora hi hauria massa llum al pati del museu per poder visualitzar bé les fotografies del conferenciant, no ho han fet possible. Així doncs, esperant que us sigui d'allò més interessant i instructiu, us deixo escoltar en Vicente de la Fuente parlar de la ceràmica vidriada al Museu de Calella. Moltes gràcies i endavant, Vicente. Quan parlem de petita història és això, parlarem de la història que ens permet les peces de Calella. N'hi ha períodes de la història del que no parlarem d'ella perquè el Museu de Calella no conserva cap peça d'aquest període. Però sempre el fil conductor, el que marcarà el discurs, sempre són les peces que es conserven a les sales del museu. I parlaré de Pisa, perquè clar, n'hi ha molta ceràmica. La ceràmica és un terme molt ample. Des de la terrissa fins a la porcellana és ceràmica. La Pisa en concreta és la que conserva la col·lecció principalment de Calella, està formada per Pisa, és un material molt concret i ara explicaré una mica el que és la Pisa. Si me situo... Bé, la Pisa és la rajola o fins i tot els plats quotidians. És una peça de fang cuit que veiem aquí a l'esquerra o dreta. Bé, són aquestes peces marronoses. Això és la peça de fang feta i cuita. Això és terrissa. Com això ja es podria utilitzar. Però el vidriat és el que li dà aquest aspecte, l'impermeabilitza i permet una decoració. Aquest vidriat és aquesta capa blanca que veiem en aquestes rajoles. Són 4 rajoles de finals del 18, principis del 19, que pertanyen al Museu de Calella. Aquesta capa blanca el que fa és una capa de vidriat amb el component principal, és estany, el que fa és impermeabilitzar la peça. És una protecció i a més aquesta peça, aquesta capa blanca, el que permet és posar una decoració a sobre. A mesura que anem parlant, parlarem d'alguns sistemes decoratius d'aquesta capa estanífera que són molt variats i evidentment al llarg de la història han predominat uns o uns altres.
Com sorgeix la idea de recobrir la terrissa? Perquè la terrissa existeix des que l'home soma. Fer coses amb fang neix a Mesopotàmia, cap a l'any 6000, al Neolític, però no és una terrissa vidriada. Per què es comença a vidriar la terrissa? Això comença al segle IX, el que és actualment Iran, per influència de Xina. A Xina es fa la porcellana i els perses volen imitar la porcellana, però no saben com es fa la porcellana. Llavors, fent provatures, arriben a aquesta mena de solució que, sense ser porcellana, sí que visualment dona la idea que és porcellana, és a dir, un recipient blanc amb una decoració blava a sobre. No és porcellana, la porcellana es fa en caolín, el caolín és un fang blanc i per això la porcellana és blanca. Ells, com no saben el que és el caolín, no tenen caolín a Iran, el que fan és arribar a aquesta solució d'agafar un vidriat a partir del sílice i l'estany i la peça groguenca, marronosa del fang normal la tenyeixen de blanc. I amb això visualment aconsegueixen un subproducte que a ells els sembla el mateix que la porcellana. Això amb l'expansió àrab arriba a Itàlia i a Espanya a partir del segle X i a partir del segle X d'Espanya i Itàlia comença a remuntar cap al nord d'Europa i arribaríem als dies d'avui. Però la ceràmica vidriada neix en aquell moment. Tota la ceràmica anterior a aquest moment, sobretot a Europa, tota la ceràmica romana, grega, no és ceràmica vidriada. S'aconseguia impermeabilitzar-les a partir d'uns altres procediments, que no explicaré perquè no ve el cas, perquè no parlarem d'ella, però la ceràmica vidriada comença a Europa a partir del segle X, principalment els territoris de l'Al-Àndalus, evidentment, sud d'Itàlia, Sicília, tot el que era Andalusia, i a partir del segle XIII això ja comença a pujar, ja comença als territoris de la Corona d'Aragó, després el nord d'Itàlia, fins a arribar als Països Baixos. I aquesta seria una de les primeres peces més importants, o potser la més important que té el Museu de Calella. És una ceràmica decorada en manganès i en verd, cap a finals del segle XIII, principis del segle XIV, dels tallers de Barcelona. És la primera ceràmica que es fa en territori cristià, que no sigui l'Al-Àndalus, a partir d'aquesta tècnica de la maiòlica, és a dir, de cobrir la peça de fang amb la capa estanífera blanca i sobre aquesta capa estanífera blanca es fa una decoració a partir de manganès i el verd que es podia aconseguir amb òxid de coure o de ferro. La ceràmica de Barcelona específicament està feta amb ceràmica de ferro. Evidentment, per saber aquestes coses no se sap a ull, s'ha de fer anàlisis químics. Clar, només els grans museus tenen la capacitat de fer aquests anàlisis químics. Però en principi és ceràmica de Barcelona, pràcticament segur. Aquesta mena de ceràmica només es feia a Barcelona, a cap altre lloc de Catalunya es feia aquesta ceràmica en verd i manganès, només havia tallers a Barcelona, però no és una ceràmica exclusivament catalana, és una ceràmica que es fa per influència àrab, copien els models de Màlaga i de Granada o Còrdova, que ja feien una ceràmica en verd i manganès des del segle X, i a partir del segle XIII els reis cristians comencen a copiar aquesta ceràmica, i és una ceràmica que s'estén per tot l'arc mediterrani, des de València, Terol, Barcelona, Marsella, fins a totes les ciutats italianes, Orvieto, fins a arribar a Sicília. I és una influència de molta influència islàmica. Si veiem aquest cèrvol de la peça que es conserva a Calella, veiem aquests ulls que estan clarament inspirant-se en ceràmica àrab. És una ceràmica que s'ha trobat molt poqueta. De fet, no es coneixia fins al segle XX i sobretot a partir de l'any 36. Es coneixien unes rajoles de la catedral de Tarragona, d'una capella que estava enrajolada amb aquestes ceràmiques i que es pensaven que eren valencianes, andaluses, no es tenia ben bé clar d'on eren, fins a la Guerra Civil. Gràcies a la Guerra Civil, això és un contrasentit, però amb la Guerra Civil s'enderroquen moltes catedrals, moltes esglésies, i a les voltes de les catedrals apareix aquesta ceràmica barnissada en verd i manganès. I llavors es pot establir que aquesta ceràmica s'ha fet a Barcelona. Es fan anàlisis del fang, d'on ve, és un fang que ve dels voltants de Barcelona i es pot datar fins a finals del segle XIII, fins a principis del segle XIV. I a més, amb aquesta similitud amb la resta d'Europa, de l'arc mediterrani. Aquesta ceràmica es posava a les voltes
perquè un cop estava feta la volta de l'església, per posar la teulada era més fàcil anivellar l'espai que quedava amb peces de terrissa, normalment peces de terrissa que havien sortit malament del forn, que no posar maons o material més compacte que pesava més. Amb això s'arribava a anivellar i posar la teulada. Aquestes peces, quan s'enderroquen les esglésies, surten i dona peu a poder fer a establir l'origen d'aquestes peces a Barcelona. El que passa que aquesta peça jo he demanat, perquè a la fitxa del museu, quan va ingressar als anys 80, crec, ningú va posar res. Evidentment, és una peça del segle XIII, malgrat que no s'han fet anàlisis, n'hi ha un percentatge molt gran de possibilitats que sigui de Barcelona, però clar, on s'ha trobat? Per tradició oral, que s'ha trobat a Calella, en una excavació. Però clar, una peça sense origen, sense documentació, és una peça bonica, res més, no té cap valor històric. Si veiem aquí, és un estudi que va fer la Carmen Riu Martí sobre totes les tipologies de ceràmica en verd i manganès que s'havien trobat, veiem aquest alfardó que es conserva al Museu del Disseny de Barcelona i que de Castelló d'Empúries, que decorava també el terra d'una església, veiem que està posat en aquesta fitxa de tots els motius decoratius, però no hi surt el de Calella. Per què? Perquè un material que no té constància d'on ve no serveix. Això s'ha tret realment d'una excavació arqueològica aquí a Calella o algú ho ha comprat en un mercadillo a Lisboa, l'ha portat aquí i quan s'ha cansat d'ell ho ha donat al museu? Això no ho sabem perquè no hi ha constància documental. Llavors és una peça que no es pot utilitzar per una investigació científica com la que fa la Carmen Riu quan fa aquesta anàlisi de la ceràmica en verd i manganès. Per això és molt important la documentació. I quan es dona una cosa al museu, dir no, això ve d'un mercadillo, ho he comprat, ho dono perquè ja no ho vull a casa i el museu estarà ben cuidat, però que no és de Calella. És molt important tenir constància d'on venen les peces i fer una recerca científica important. Perquè després, jo no sé si la Carmen Riu coneixia aquesta peça o no la coneixia, perquè clar, l'altra cosa és la difusió. Un museu ha de fer difusió de les seves col·leccions. Si no fa difusió de les seves col·leccions i només es queda al poble, és un patrimoni una mica malograt, perquè és un patrimoni d'aquesta peça és important a nivell de Catalunya, no només a nivell de Calella, perquè n'hi ha molt poquetes d'aquestes peces. No és una ceràmica molt abundant. N'hi ha el Museu del Disseny té una. En col·leccions particulars n'hi ha unes quantes més. Vull dir, no és una peça molt abundant. Al Museu del Monestir de Pedralbes en conec un albarel, un pot de farmàcia. Vull dir, no és una farmàcia, no és una ceràmica que n'hi hagi moltíssima. Llavors, clar, però aquesta manca de conserves, de documentació fa que no es pugui incorporar en estudis seriosos com aquest. Però clar, com peça, és una peça magnífica. Jo trobo que la cara d'aquest cèrvol és una cara fantàstica, l'ull és meravellós. I és el que deia, és aquesta ceràmica que es dona en tot l'arc mediterrani. Aquí veiem una peça, aquesta gerra que ve de Granada, és la més antiga, del segle X, i ja tota la resta veiem que la cronologia és la mateixa, 13-14, que és un plat de Barcelona, aquest es va trobar a les voltes, crec, de Santa Maria del Pi, i després plats italians i també de València i Aragó, que també n'hi ha moltíssima d'aquesta ceràmica en verd i manganès d'aquesta època. Ja veiem que, a més a més, són focus productors que entre ells s'influencien. S'ha trobat ceràmica feta a Barcelona, a Venècia, i al revés, s'ha trobat molta ceràmica italiana a Barcelona o per tota Catalunya. Aquestes ceràmiques viatgen per tota Europa i els models es van copiant entre si. De fet, el principal centre productor, evidentment, era la costa mediterrània d'Espanya, vull dir, el que era València i Granada, que produïa les peces més importants i que a Itàlia copiaven. Però al mateix temps que els italians feien la seva versió, quan aquesta versió arribava aquí, influïa als artesans aquí. Hi havia una retroalimentació entre tots els centres productors. Però és una ceràmica molt interessant i molt poc coneguda. Ara et donem un salt
Clar, estem parlant de l'edat mitjana, donem un salt al segle XV a la ceràmica de reflex daurat. No s'espantin, això no està al Museu de Calella. Són peces magnífiques. Quan parlem de ceràmica daurada, de reflex daurat o reflex metàl·lic, tothom pensa en aquestes peces tan fantàstiques de Manises. Són peces que es feien per encàrrec, que es feien tots els reis d'Europa o fins i tot el papa encarregaven a Manises al segle XV aquesta ceràmica de reflex daurada d'inspiració àrab i una ceràmica molt preuada, molt cara. No tothom podia permetir-se tenir aquesta ceràmica. Quan parlem de ceràmica de reflex metàl·lic, tothom pensa en aquestes peces. A Calella es conserva ceràmica de reflex daurat o metàl·lic, però no són aquestes peces. Però és una mica quan es facin la idea de quina és la gran ceràmica. És aquesta. La que trobarem a la ceràmica de Calella és la ceràmica més quotidiana. Si això es troba als palaus o al papat o al Vaticà o a les grans famílies amb escuts nobiliaris, la ceràmica de reflex daurada que trobarem a Calella és la ceràmica que usava la gent a casa seva, la ceràmica d'ús quotidià. I per això és important aquesta ceràmica, perquè ens diu com vivia la gent de Calella. Aquí veiem una mica aquesta dualitat de la ceràmica pràctica i la ceràmica de luxe. A l'esquerra veiem un retaule del Menac on veiem com al nen Jesús li ofereixen aquest raïm en aquesta safata, en aquesta plata, que és un dels models que hem vist abans, del gran reflex daurat que es feia a Manises. Aquesta ceràmica reflex daurat, tant de luxe, es feia sobretot a Manises entre els segles XIV-XVIII i va tenir un gran èxit. Eren peces molt cares pel seu laboriós procés de fabricació. Però si veiem aquest retaule anònim que es conserva al Museu d'Historià de Barcelona, veurem aquesta escudella i aquesta plata o aquesta safata una mica més senzilleta, té una decoració més senzilla, que és precisament la mateixa ceràmica que trobem a Calella. És a dir, no trobem la ceràmica de luxe amb la que s'ofereix al nen Jesús, sinó la ceràmica que s'utilitza en el Parc de la Verge, és una ceràmica més quotidiana. Aquesta és la ceràmica que veurem a Calella. I a més, aquest model en concret, n'hi ha una escudella que pràcticament té la mateixa decoració. Normalment els retaules, quan representen coses quotidianes, són bastant realistes i serveix una mica per datar la ceràmica i també la ceràmica serveix per datar aquesta peça, aquests retaules anònims. I aquestes serien algunes de les primeres peces que trobem a Calella. Clar, tenim el mateix problema que amb l'altra. Són peces que van ingressar al museu a la dècada de 1980, no tenen cap origen, per tradició oral se sap que venen del Roser, d'una excavació que es va fer al Roser, però ningú va tenir l'oportunitat, perquè potser era una excavació arqueològica perquè tenia que fer-se alguna obra d'urgència, com sempre van els arqueòlegs, o va ser una excavació d'amateurs, de gent de Calella, que els va veure i les van salvar. I li falta aquesta documentació científica de saber d'on es van treure, en quin estrat i sobretot de quin edifici, perquè al Roser n'hi ha 3 edificis, o les runes de 3 edificis que avui ja estan desaparegudes. N'hi havia 2 masies, l'Hospital de Pobres i la Capella del Roser. Això implica 3 coses molt diferents. Si es van trobar aïllades a les masies, és aixovar de casa, vull dir, les coses amb les quals la gent menjava. Però si es van trobar a la Capella del Roser o a l'Hospital de Pobres i es van trobar juntes, això ja té una altra lectura. És una ceràmica que està datada entre 1590 i 1650. És un període cronològic molt concret. I en aquesta època ho vaig veure, va passar a tota Catalunya, però en el treball d'aquest noi de Calella vaig veure que a Calella va haver una epidèmia de pesta en aquestes dates, 1650-1653. Això que implica, si aquestes peces es van trobar totes juntes a prop del Roser o de l'hospital, potser no era aixovar de casa, sinó que són les peces que es van utilitzar per donar l'extrumació als morts per l'epidèmia de pesta. Això està documentat a tota Catalunya. A tota Catalunya, cap a 1650, n'hi ha dipòsits on es llançaven els plats on s'havien posat els olis sagrats i s'havien donat a l'extrumació a gent que havia mort d'una epidèmia per la pesta. En aquest cas, es llançaven totes les peces juntes a un dipòsit. Això justificaria que totes aquestes peces que es conserven a Calella, si es van trobar juntes, són totes d'una mateixa cronologia, perquè corresponen a un període molt concret. No hi ha posteriors a 1650, perquè un cop acabada la pesta, aquest dipòsit es va sellar. I llavors, clar, això va ser perdut fins que es van trobar al segle XX. Però el no tenir constància, si es van trobar totes juntes, si es van trobar separades i on es van trobar, en quina de les restes
possibles restes arqueològiques que hi havia al Roser abans es van trobar, clar, no podem establir una hipòtesi. Per això és important la documentació, perquè aquí tenim un fragment, un tros de la història de Calella que no podem determinar exactament quin és perquè ens falta aquesta documentació. És importantíssim per una peça. Són peces molt boniques, però estan mudes, no parlen. I amb la documentació, amb una extracció de l'obra del camp arqueològic seriosa, amb tota la documentació, aquestes peces ens podrien explicar coses que pertanyen a l'aixovar d'una família benestant de Calella o que es van utilitzar en un episodi d'una malaltia, d'una pesta al segle XVII. En concret, aquestes peces són peces de finals del segle XVI, principis del XVII, i són peces fetes a Reus. Abans he parlat que les grans peces de luxe es feien a Manises, però aquesta ceràmica de reflex daurat o metàl·lic també es va fer a Barcelona, a Reus, també a alguns pobles a Moel, a l'Aragó. Bé, i aquestes en concret, per el tipus de decoració, es podien estar fetes a Reus o Barcelona i aquella d'allà a Barcelona segur pel tipus de decoració. Les peces de Barcelona tenen una decoració molt característica que ja ens dona una idea de que ja no és una ceràmica de luxe, sinó una ceràmica més d'ús quotidià i ara explicaré per què. Aquí ho tenim. Aquí veiem ben bé aquesta decoració amb buits, que recorda una mica la safata que hem vist abans al retaule del Museu Diocesà, que coincideix amb la data, això és segle XVI, i el que veiem aquí és aquesta decoració, que si la decoració de Manises és una decoració molt laburosa, molt detallista, feta amb pincell, molt exclusiva, pràcticament no hi ha una peça igual, aquí el que veiem és una peça feta amb un pincell pinta. El pincell pinta, els pèls del pincell estan agafats amb tres trenes, dues més primes i una més gruixuda, i llavors d'un traç fan la decoració. Veiem que tot el traç és triple, i això es fa amb un pincell pinta. Llavors, clar, això que implica que és una peça feta ràpida, perquè s'ha de produir moltes, perquè en una casa normal no necessiten una escudella per decorar, necessiten 10 per fer la cuina, menjar i tot això. Llavors és una ceràmica més d'ús quotidià. I és aquesta ceràmica que utilitzava la gent de Calella. Si venen de Calella, suposo que sí, perquè tothom amb qui he parlat m'ha dit que tradicionalment aquestes peces s'atribueixen a una excavació arqueològica no seriosa efectuada als anys 80 a Calella. Veiem, aquestes tres d'aquí dalt són les que venen de Calella, veiem com són models que les trobem també al Museu de Mataró. Veiem que és la mateixa decoració, és aquesta decoració seriada i ràpida, amb aquest pincell pinta, per tenir una producció per abastir el mercat d'ús quotidià. No són peces de luxe. Si volem fer alguna pregunta mentrestant, aixequen la mà i jo explico i interrompeixo, i si no, al final ja podem demanar el que volem. Però si no entenen alguna cosa de la que dic o de les imatges, podem fer una pregunta intermitja. També al museu també es conserven peces que no venen de Catalunya, que no estan fetes ni a Barcelona ni a Reus, que eren els dos centres productors de ceràmica de reflex daurada. En concret tenim aquesta aquí de dalt, que ve de Manises, és una peça de Manises, una escudella de Manises. Aquí la tenim pràcticament la mateixa decoració en una col·lecció particular, però sencera. I també de Montelupo, a Itàlia. Aquesta peça en blau al mig és una peça de luxe que ve d'Itàlia, de Montelupo. Montelupo era un centre a la Toscana, era un centre de producció ceràmica molt important al segle XVI-XVII, que va començar imitant la ceràmica de Manises i després d'imitar la ceràmica de Manises va començar a tenir la seva producció pròpia i va ser un centre molt important. La seva ceràmica es troba a tota Europa i els plats de Manises actualment a les subhastes tenen uns preus espectaculars. Això és una ceràmica, evidentment, la persona que va comprar aquest plat a Calella ja tenia un poder adquisitiu més important, ja comprava una peça d'exportació, potser era un negociant, un mariner, alguna persona que tenia una nau i anava a Pisa. Clar, i això no ho he dit, per què es diu Pisa en català? Perquè la ceràmica italiana arribava a Barcelona des del port de Pisa. Pisa no té port, però a la costa hi havia una ciutat que funcionava com port de Pisa. Llavors, clar, si a Itàlia la majòlica es diu majòlica perquè venia de Mallorca, a Catalunya es diu Pisa perquè oficialment els bars carregats amb ceràmica de tota Itàlia venien de Pisa i per això es diu en català Pisa.
Aquest és un exemple d'aquesta pizza de luxe italiana que arribava a Catalunya. Veiem aquí un plat particular, d'una col·lecció particular, on veiem aquest plat pràcticament igual, però sencer, i a dalt veiem també un fragment de pizza de Montelupo dels molts que es van trobar a l'excavació del Rec Comtal al bord de Barcelona. Vull dir que era una pizza, una ceràmica també molt corrent, però ja d'un nivell una mica més elevat, d'un estatus, ja no tothom podia accedir a tenir un plat de pizza italiana, ja eren famílies benestants. Evidentment, tot això ens està parlant de Calella al segle XVII. I després tindríem les altres peces importants del segle XVIII, que és la rajola dels oficis. La rajola dels oficis és potser una de les peces de la ceràmica catalana més important. És d'aquelles peces que donen caràcter a la ceràmica catalana. A tot arreu tenen diferents noms, però a tot arreu es van fer peces dels oficis, però a Catalunya és cert que van tenir un grau de disseny i exclusivitat i d'arrelament que va fer que siguessin molt populars. De fet, la rajola d'arts oficis neix del món que arriba a Barcelona. Barcelona no era un port massa important al segle XVI-XVII, el comerç havia traslladat a l'Atlàntic, però no deixava de ser una ciutat important on arribava molt comerç. I a Barcelona arriben en un moment determinat, cap a finals del segle XVII, cap a 1640-50, mitjans del segle, perdó, arriben a Barcelona les rajoles que es feien a Delft, que són aquestes típiques rajoles blanques amb aquesta coberta estanífera amb la decoració en blau cobalt, i arriba la pizza policroma d'Itàlia, de Montelupo. Ven aquest plat de Montelupo del Museu del Disseny. Clar, quan arriben aquestes dues coses a Barcelona, els ceramistes catalans de Barcelona el que fan és barrejar-les perquè els agrada la rajola de Delft, però la troben sosa. Bé, aquí agrada la coloraina. I llavors apliquen aquesta rajola de Delft, apliquen el color de Montelupo, d'Itàlia, i tenim la rajola dels oficis catalana, que també es fa a Manises, a Lisboa. Tota aquesta ceràmica normalment és comú a tots els regnes espanyols d'aquest moment. Es fan versions a Barcelona, a València, Terol, Andalusia, Lisboa, i els models canvien. Un model pot començar a Lisboa, però al cap de 50 anys o 25 ja s'està fent a Barcelona. I actualment és molt difícil de vegades establir si una rajola, no d'aquestes, que són molt catalanes aquestes, però n'hi ha d'altres que després veurem que és molt difícil establir si és Barcelona, és Manises, és València, és Talavera de la Reina o és Lisboa, perquè els models viatjaven per tot arreu. Però en concret aquestes, la rajola d'arts oficis català s'identifica immediatament. Quan veus una rajola d'arts oficis de Lisboa o sevillana tens el dubte. És Lisboa, és Sevilla, però quan veus una catalana no tens cap mena de dubte. És realment un dels dissenys que retransmeten més la personalitat de l'artesanat o de Catalunya en el segle XVIII. I es conserven tres al Museu de Calella. Tindríem aquest tambor, que casualment he agafat aquesta rajola de Delft, que també és un senyor amb un tambor, que és del segle XVIII, seria de la Palmeta, i la del segle XVI, que seria aquell llenataire, a la destral. Bé, i són models, a més, relativament comuns. Sobretot el tambor és un model relativament comú. La destral, el llenataire, és un model una mica més difícil de trobar, n'hi ha molt poquetes. Aquí tindríem les quatre, crec que n'hi ha alguna més, però crec que aquestes són les quatre que he localitzat del llenataire. Ja veiem el Cau Ferrat, el Museu Vicenç Ros de Martorell, el Museu Vicenç Ros, juntament amb l'enrajolada de Martorell, són els museus de ceràmica més importants de Catalunya, sense cap mena de dubte, i alguns dels més importants d'Europa, diria jo. La de dalt està en una col·lecció particular i també l'altra és enrajolada. Ja veiem que és el mateix model. És el mateix model, canvia l'arbre, això bé, és una petita diferència, després parlarem per què hi ha aquesta diferència. I aquí tenim el tambor, fins i tot he trobat l'estarcit. Aquestes peces es fan amb alçada. És una producció industrial. A mesura que va passant el segle XVIII, aquestes peces comencen al segle XVII com una peça de luxe. Poques famílies poden comprar-se una peça d'aquestes. Al segle XVIII es comença a popularitzar i es comença a fer-se un dibuix més estandarditzat. Aquest dibuix estandarditzat és a partir de l'estarcit. Es fa el dibuix en un paper,
Aquest dibuix es perfora amb petits puntets i amb carbó es posa el polsim de carbó a sobre. Quan aixeques el dibuix de la rajola ha quedat el dibuix marcat i llavors és molt fàcil de resseguir amb manganès el contorn i aplicar el color. I amb això tens una producció que a mesura que es fa més important la producció perd en qualitat perquè es perd en detallisme. Però bé, aquí tindríem 3 d'aquests models del tambor, ja veiem que s'ajusten perfectament al model de l'Starseed. Aquest Starseed va ser l'últim taller de Barcelona que va tancar, que encara funcionava des del segle XVII, va tancar el 1895, i havia estat en funcionament tot aquest temps, i un col·leccionista particular va comprar aquesta col·lecció de Starseeds i avui dia es conserven, el Caselles, i avui dia es conserven a Barcelona, al Museu del Mnac. I veiem com si tot la cara s'ajusta perfectament a l'Starseed del dibuix. Són dibuixos, les dues superiors són del segle XVIII, començament i mitjans del segle XVIII, amb aquestes fulles de palma tan grosses, i l'última, que ja pertanyeria a la sèrie de la Pita, amb aquestes fulles més petites, i ja veiem que el dibuix és més matusser, més escadusser, ja és de finals del segle XVIII, començaments del XIX. Ja veiem com a mesura que passa el temps aquestes rajoles també perden qualitat. El que passa és que no són del segle XVIII, ni del XVII, són imitacions del segle XX. Clar, aquestes peces al segle XX es posen molt de moda i es fan moltes imitacions. Això no vol dir que la persona que les fessi o la persona que les encarreguessi ho fessi amb mala intenció. No hi ha un motiu fraudulent, simplement molta gent al començament del segle XX, a partir de 1920, 1930 i sobretot després de la Guerra Civil, es posa molt de moda, molts artesans fan la seva versió de vegades lliure i són molt fàcils de distingir que són del segle XX, de vegades copien literalment un model del segle XVIII o del segle XVII i llavors és molt difícil esbrinar si és del segle XVIII o és una imitació del segle XX. En aquest cas manquen els anàlisis químics. Evidentment, amb l'anàlisi químic del fang i de l'esmalt se podria dir que són del segle XX. Jo, amb la inspecció ocular, no dubto que siguin del segle XX. Me puc equivocar, evidentment, però jo no dubto que siguin del segle XX. Però insisteixo, això no vol dir que sigui una intenció fraudulenta. Potser simplement va ser un amateur, un amant de la ceràmica que volia decorar casa seva amb aquestes peces d'arts oficis i va encarregar a un ceramista, crec fins i tot saber quin ceramista és, va encarregar aquestes peces als anys 30, 40, 50. Clar, aquestes peces, un cop passat el temps, quan es donen al museu a la dècada de 1980-90, ja ningú se'n recorda que no són autèntiques del segle XVIII. Però n'hi ha detalls molt significatius. Si veiem la casaca de la rajola que està al mig, ja no té detalls, s'ha aplicat el color sense marcar la butxaca. Fins i tot en aquesta n'hi ha incongruències de temps. La destral està posada al revés. Cap arbre tallarà amb la destral posada al revés. Això és una persona que treballa en destral del segle XVIII, un detall impossible d'equivocar-se. L'arbre, a canviar de l'arbre, és una tipologia típica de la ceràmica del segle XVIII, però el personatge va vestit amb un jubon i unes calces del segle XVII. Són coses que, clar, que un ceramista de l'època no faria. No tindria aquesta mena d'equivocacions. I sobretot a la part del darrere. I això ho dic sempre. Si algú col·lecciona rajoles i la posen en un marc, sisplau, en un marc obert, que es pugui veure a la part del darrere, perquè la part del darrere dona molta informació. El tipus de fang, el tipus de premsat, es pot esbrinar moltíssimes coses amb la part del darrere de la rajola. Si es tapa el marc, manca informació, no es pot dir. Jo me les mirava i li deia al Josep, això és que no em quadra, però sense que no vaig demanar permís a la directora del museu per poder despenjar les rajoles i quan vaig veure la part del darrere, perquè el marc estava obert, no estava tapat, vaig dir, no, segle XX, segur, sense cap mena de dubtes. L'altra el mateix, l'altra no he parlat d'ella, però també és una rajola que pertany a Calella, també és del segle XX, i també barreja dos tipus de vaixell. Tenim una fragata amb rems, però les veles es corresponen a un galeó. Cap persona del segle XVIII hagués barrejat aquestes coses, perquè tenien molt clar que era un galeó i que era una fragata, com ara tenim molt clar que és un Peugeot o cotxes, no entenc, però tothom distingeix les marques de cotxes. Ningú barrejaria les rodes amb el capot d'un altre. Al segle XVIII ningú barrejaria aquestes veles quadrades que són de galeó amb les de la fragata, que són veles llatines.
si aquestes són falses, no són falses, aquestes, diguem-ne, no són del 18, sí que tenen peces del 18 que són molt importants, com aquesta que està al mig, aquell triangle verd i blanc, que és una rajola tothom la coneix, de cartabó, de vela o de mocador. Per mi és un dels grans ítems de la ceràmica catalana. És aquesta ceràmica, aquest disseny fet a Barcelona, que ha recorregut tot el món. És un disseny molt simple, molt senzill, però que dona l'oportunitat de fer unes composicions molt sofisticades i pràcticament infinites. Aquí a l'esquerra tenim un panell de paret de la Casa de Convalescència de Barcelona del segle XVII, on veiem l'aplicació d'aquestes rajoles. I aquí aquest clavell és una peça que també és del 16-18, que juntament amb aquesta rajola de Calçador són els grans ítems del disseny ceràmic català d'aquest moment. D'aquesta no conserva cap el museu, però l'he posada perquè totes juntes per mi són dues peces que han d'estar en qualsevol museu del disseny o de la història de l'art català, perquè són dues peces cabdals. Són dues peces que semblen molt senzilles, tothom les ha vist, moltes cases en teníem sota els balcons, quan es fan restauracions es llencen, és una llàstima, però aquestes peces van tenir molt prestigi a la seva època, van ser imitades fins al pràcticament començament del segle XX. Aquí tenim aquests palaus del nord d'Àfrica, d'Algèria, Tunis, tot això és rajola catalana. És a dir, al segle XVIII, fins i tot els països àrabs compraven rajola catalana. Hi havia aquest atri o aquest pati amb aquesta rajola de cartabó. En aquella porta veiem bé tota la fulla de cant o fins i tot també composició amb el clavell. És tota aquesta rajola policroma catalana que va tenir molt d'èxit, que va ser molt, molt imitada. I és una peça que és una llàstima que en les restauracions, sobretot de particulars, es llença, no es guarda, o es llença l'original, perquè s'ha fet amb el bé, evidentment, i es posa una còpia. Jo ho sento molt, jo estic molt, molt, molt en contra de les còpies. I això ho repetiré sempre. Restaurar una peça de ceràmica no és substituir-la. Substituir una peça de ceràmica no és restaurar. Això ha de quedar molt clar. Llavors, bé, tenia aquestes peces que nosaltres ja llancem, però que van ser peces de molt prestigi i van viatjar moltíssim. Aquestes peces, fins a la primera dècada de l'any 2000, els historiadors francesos, evidentment, això és colònia francesa, havia estat colònia francesa, els historiadors francesos pensaven que era italiana, perquè deien que això no era àrab, evidentment, però que qui podia fer això a Europa en aquell moment? Itàlia, i estaven catalogades com peces italianes. Fins que un historiador francès va venir a Barcelona, va veure a Barcelona aquestes peces i llavors, bim, sorpresa, eren catalanes. El nostre menyspreu per la ceràmica catalana arriba fins a aquest punt. Vull dir que tenen aquests conjunts tan fantàstics i a fora es consideren italianes, perquè no hi ha estudis que diguin no, això és una peça catalana, però que aquí a aquestes peces no li donen cap mena de valor. I aquí veiem en concret aquesta flor, com va ser imitada a Pas de Calais, és un centre productor francès al segle XIX, o fins i tot en aquest catàleg de 1900 d'Holanda apareix també el clavell, també la que està a l'altre extrem, aquesta margarida, que es forma la margarida en 4, també és un disseny català-valencià, i allò són rajoles aplicades en masies, en cases en borderer i en granges masies del nord d'Holanda. És a dir, que és una peça que va tenir molt d'èxit, moltíssim, i que com peça de disseny català hauria d'estar bé a l'alçada de Mariscal, no, Mariscal no, que és valencià, bé, de qualsevol dissenyador d'aquests de moda catalans d'avui dia. I ara donaríem també un salt, no en el temps, perquè és un plafó del segle XVIII, però una mica en la intenció de la rajola. Això ja no és una decoració decorativa, no és un plafó decoratiu, sinó ja estem més lligada a la devoció personal, de pensar que a partir de la contrarreforma es dona molta importància a la devoció personal, sobretot al culte de Maria, per contrarrestar la negació de Maria com Mare de Déu per als protestants, però ja sorgeixen totes aquestes Maria Immaculada, Maria de la Concepció, la Mercè, bé, surten aquestes coses per donar atribucions a Maria i això es difona a partir d'aquests altars particulars de les cases, que també servien per marcar la casa. Aquest tenim a la dreta, no, a l'esquerra, perdó, és que em faig un lío. A l'esquerra tenim una Santa Madrona que ve d'una casa particular de Calella,
A mi em sorprendria que no haguessin més, perquè eren peces molt, molt populars, i és cert que s'ha perdut molta ceràmica. La destrucció de la ceràmica a Catalunya ha sigut brutal. Es calcula l'Antoni Cerdà, que és un gran historiador de ceràmica, per mi és el millor, ha calculat que, per exemple, de rajoles d'oficis entre museus i col·leccions particulars es conserven unes 20.000 actualment. Però és que qualsevol inventari d'un ceramista del segle XV-XVI a Barcelona, i n'hi havia molts, arribaven a fer milions de peces a l'any. Això ens dona la idea de la quantitat de peces que s'han arribat a perdre. A mi em sorprendria que una ciutat important com Calella, amb un comerç important, amb cases bones, amb cases riques, no n'hi haguessin més plafons del segle XVIII. Si no n'hi ha és perquè s'han perdut. Però en principi era una peça de decoració i de devoció personal molt, molt freqüent. El que tenim aquí és una Santa Madrona, evidentment, una patrona dels mariners, Calella, en port amb molts naus i navegants, evidentment està lligada a la professió que feien a casa. I aquesta peça ceràmica al mateix temps ens dona molta informació. Ella mateixa és una font d'informació, és un document. Aquí al cantó tinc una altra d'aquestes peces, molt similar, perquè són del mateix autor, són de Bernat Reig, va ser un ceramista, una saga de ceramistes. Van funcionar entre finals del segle XVI fins a finals del segle XVIII, va estar en actiu el taller i van tenir una gran producció. I bé, són del mateix, per això he posat aquesta de Museu Diocesà, i a més les dues tenen el mateix paisatge. Tenim a Santa Eulàlia, amb Barcelona al fons, i Santa Madrona, també amb Barcelona al fons. Veiem Montjuïc, l'antic far del port, que avui dia és un rellotge, les muralles de la ciutat, i aquí tenim també, a Santa Eulàlia, tenim Montjuïc i la catedral de Barcelona. Clar, pot pensar, això és estereotipat, això són dibuixets de nens, però no, corresponen a imatges reals de la ciutat de Barcelona. Aquí. I aquí veiem aquest gravat de finals del segle XVII, on veiem Barcelona, veiem la linterna, li deien, el far del port, que avui dia ja no funciona com far, ara té un rellotge, veiem tota la ciutat emmurallada, veiem aquí Montjuïc, com era Montjuïc abans. El castell d'avui dia és un castell que es va començar a construir a partir de la dècada de 1730 o 20. El castell del segle XVII o XVI era més aviat una torre de defensa envoltada de muralles amb un sistema de comunicació amb la ciutat. Aquestes banderoles que veiem servien per comunicar-se amb la ciutat. I veiem bé que està molt ben representada en els dos plafons anteriors. Torno enrere un moment. Si puc, aquí. Ja veiem, sobretot a la Santa Eulàlia, que la representació del castell és molt fidedigna a com està representada en el plànol de Barcelona. També la linterna, el fanal, i també la catedral de Barcelona. Aquí veiem la catedral, que correspon a la façana de la catedral de Barcelona abans de la reforma... Abans de la reforma de les reformes de finals del segle XIX o principis del segle XX. Veiem la façana de la catedral sense l'afegit neogòtic que té actualment. Aquesta ceràmica no només és una peça històrica, no només és una peça d'art, sinó que també ella mateixa ens ajuda a reconstruir un paisatge desaparegut. En aquest cas és el de Barcelona. Pràcticament tota aquesta ceràmica de Calella està feta a Barcelona. Alguna peça de Manises o de Reus, però bàsicament el gran centre productor de pizza catalana és Barcelona, de sempre. I aquí un altre plafó del Bernat Reig, aquest pertany a la col·lecció Mascor, de Torroella de Montgrí, amb la mateixa cenefa que té el plafó de Calella. I per situar una mica qui era aquest Bernat Reig, si vostès van a la Casa de Convalescència de Barcelona, que abans hem vist un pati amb rajoles d'un altre gran ceramista, el Llorenç Passolas, del segle XVII, les escales estan adornades amb aquest arrimador del segle XVIII fet per Bernat Reig. És a dir, és un personatge que va ser... tant el pare, l'avi i després els seus fills, l'Antoni, van ser personatges molt importants dintre de la producció de pizza a Barcelona. Hem de pensar que els grans edificis públics de Barcelona estaven tots enrajolats. Barcelona era la capital de la rajola, com podia ser-ho Sevilla o Talavera o Lisboa. El que passa és que la destrucció ha estat massiva, però els grans espais públics de Barcelona, els grans edificis, estaven tots enrajolats. Es conserven
les grans esglésies, els monestirs, tots els monestirs que es van enderrocar per construir les places públiques de Barcelona estaven enrajolats. El que passa que no es va salvar pràcticament res. I el que es va salvar es va recuperar d'entre les runes i avui dia està en col·leccions particulars. Però la Casa de la Convalescència de Barcelona és de les poquetes que encara conserva aquest gran programa decoratiu a partir de la ceràmica. I ara passaríem a totes aquestes peces de mostra. El que hem vist fins ara són peces singulars i aquestes peces singulars estaven rodejades per arribar a cobrir tot el mur d'aquestes peces no industrials, però més repetitives. És a dir, a partir d'una es feia un dibuix de 4, que és un dibuix obert, o la tancada. La tancada és la peça que en si mateixa ja és el dibuix. Quan està la rajola i amb una floreta al mig, que ella només ja fa el dibuix complet i pots fer infinit. Per fer la rajola de dibuix obert necessites 4 com a mínim per fer el dibuix. Tot el que tenim aquí és l'evolució d'aquesta rajola de mostra des del barroc fins al neoclàssic al començament del segle XVIII. Aquests models són bàsicament comuns a València i Barcelona, també a Lisboa, a Sevilla, del segle XVII, però al segle XVIII pràcticament hi ha una petita individualització i els centres de Barcelona i València es copien. Si un model ho treu Barcelona, poc després ho copia València i al revés, quan València crea un model nou, de seguida els ceramistes de Barcelona el copien. I dic Barcelona per això, perquè és bàsicament el centre productor de pissa a Catalunya és Barcelona. Els altres centres són menors. Reus, que feia ceràmica de reflex daurada, pràcticament quan comença la indústria textil a començaments del segle XVIII, tanca els centres productors de ceràmica i no torna a fer mai més ceràmica. La Bisbal sortirà després. I el que sí que hi ha, pràcticament tots els pobles tenen la seva fàbrica o taller, és terrissa. Però la terrissa ja és un altre material perquè no està vidriat, o està vidriat amb plom, que és transparent i no té aquest tractament artístic que té la pissa, la maiòlica, la faiença, que és el que conserva el Museu de Calella. I sobretot totes aquestes peces sí que estan catalogades, aquestes peces ja van entrar després, quan el museu ja funcionava o les persones que les van guardar van fer una petita fitxa i tot això sí que ve de cases de Calella. I aquestes peces que ens donen una mica la imatge del gust de la gent de Calella i de les seves possibilitats econòmiques. Evidentment, quan una peça té el dibuix més complex és una peça més cara. Si és de Barcelona o de València, hem de pensar que a partir de 1870, quan Barcelona comença a créixer, és un gran inspirador de recursos arquitectònics i sobretot a partir del roc de les muralles i a la consigna d'arribades del port de Barcelona són diaris els vaixells que arriben de València carregats de milers i milers i milers de rajoles, perquè la producció de Barcelona no arriba per abastir tot el que demanda el mercat de Barcelona. Però bé, el Museu de Calella té una petita mostra suficientment variada per veure l'evolució des d'aquesta rajola de mostra del barroc fins al neoclàssic. No sé com vaig de temps. Arribaré. Bé, i a banda d'aquesta producció de rajola aplicada a l'arquitectura, també es conserva aquesta farmàcia, la farmàcia Barri, que ve de Calella, que els propietaris, en una acte de generositat que no es dona gaire, i això s'ha de dir, van donar tota la farmàcia antiga al museu i tenim pots de farmàcia que van des de finals del segle XVII fins al segle XVIII. La majoria són del segle XVIII, és aquesta ceràmica que veiem aquí que es diu de Banyoles, perquè els primers pots que es van trobar, quan es va començar a fer els estudis de ceràmica a finals del segle XIX, principis del segle XX sobretot, quan es van fer els primers estudis, els primers pots que es van veure d'aquesta tipologia van ser a Banyoles i van pensar que era ceràmica feta a Banyoles, però no és una ceràmica feta a Barcelona, però es va quedar amb aquest qualificatiu de ceràmica de Banyoles. És una ceràmica que té molta influència de la ceràmica d'Alcora. Si al segle XVII el gran centre productor és Barcelona i València imita el que fa Barcelona, al segle XVIII canvia. És Alcora i València els grans centres productors i Barcelona imita el que fa València. I aquí veiem la factura de la ceràmica d'Alcora, que és molt millor, com està fet el gerro, la qualitat de l'esmalt, el dibuix, que és molt més
bé, més acurat, molt ben fet. Alcora, Onda, Manises, ja des del segle XVIII tenen escoles de dibuix perquè els ceramistes aprenguin a dibuixar i facin bons dibuixos. Aquesta formació, evidentment, repercuteix en la qualitat de la ceràmica. La ceràmica catalana, que encara funcionava en el sistema gremial i l'aprenent es formava dintre d'un gremi, bé, va perdent qualitat. Evidentment, quan tota Europa ja deixa el sistema gremial, Catalunya encara segueix amb els gremis, això fa que perdeixi qualitat i a més l'artesà el que fa és repetir un model, no innova. L'artista el que fa és innovar, l'artesà repeteix. Això fa que de mica en mica, a mesura que va passant el segle XVIII, la ceràmica de Barcelona perdi moltíssima qualitat i això ho veurem en les produccions posteriors. Però bé, aquesta ceràmica del XVIII, que encara fa goig, a mi m'agrada moltíssim, la tipologia de Banyoles m'agrada moltíssim, però si la comparem amb Alcora, evidentment es veu que és de menys qualitat. L'altra peces importants que té la farmàcia Barri són aquestes peces que ja són del segle XIX. I aquí ja veiem, ja no és un artesà, el que hem vist fins ara són tallers artesans que reben un encàrrec i fan a mà totes les peces, és a dir, cap peça és igual, perquè es fan a mà i la mà no sempre és igual. Això ja són peces industrials que es compren per catàleg. I no són aquelles de tallada de Llofriu, però és molt similar. Són aquestes peces que ofereix tallada de Llofriu, es venen per catàleg i es compren. I això ja és una altra mena de ceràmica. Això és porcellana industrial, amb una aplicació d'or, i bé, és el pot de farmàcia de tota la vida, però ja adequada a l'estètica del segle XIX, de finals del segle XIX. Però ja no és una producció artesana, és una producció industrial. A partir de 1836 el govern prohibeix els gremis desapareixen i llavors la indústria ceràmica a Catalunya té un impàs en què entre la desaparició dels gremis i la formació d'escoles la ceràmica té una davallada molt forta. I a més coincideix amb la pujada de València, que té una connexió amb Europa molt important, i l'arribada de la ceràmica industrial europea, que té una qualitat a qualsevol nivell estilístic, estètica, de preu també és molt més econòmica que la ceràmica catalana. És una mica el que veiem aquí. Aquestes rajoles que es fan entre 1860 i 1880, fins i tot 90, que fan els tallers de Barcelona, que estan a tot arreu. Vull dir, són aquestes que estan a les eixides, als patis, que enrajolen les aigüeres, perquè a més de fer una decoració, tenen una funció pràctica, que és allargar la humitat. I a més veiem com de mica en mica el dibuix es va reduint, perquè es fa amb alçada, és a dir, el senyor sucant el pincell en òxid, i aquest òxid es posa sobre la capa estanífera i llavors es va al forn. Com la demanda és molt alta, veiem com el dibuix cada cop és més senzill, fins a arribar la Calella no té cap, però es poden veure al Museu Can Tintorer d'Esplugues de Llobregat, que té una col·lecció fantàstica, arriba al punt que només és això, un punt. És la rajola blanca i al mig n'hi ha un punt en blau, perquè el que es tracta és de fer moltes, perquè la construcció de l'Eixample demanda molta producció i com es fa a mà, que no hi ha una indústria, s'ha de reduir la decoració. I són aquestes peces que tenim aquí. I per comparar una mica què es feia a València i què es feia a Europa, veurem ara unes diapositives, perquè clar, això ho posa la gent amb una classe mitjana o gent que busca un material pràctic per cobrir de les humitats la paret. La gent que busca una qualitat estètica, que busca una peça de prestigi, que no és per decorar la cuina, sinó per posar al saló, a l'entrada de casa, ja no compra ceràmica catalana, compra ceràmica valenciana o ceràmica europea. I és una mica el que veiem aquí. He posat aquest exemple també de plat, que és de finals del segle XVIII, de mitjans del segle XIX, finals del segle XIX, segona meitat del XIX, que ve d'una masia a Rabassa, que es conserva al Museu de Calella. Clar, això és el que es feia amb els artesans. És un plat molt matusser, està decorat amb engalba i aquesta engalba està coberta amb un vitrall a base de plom que és transparent,
però clar, és una producció molt matussera. La burguesia, diguem, és la vaixella típica de les famílies menestrals, però quan aquestes famílies menestrals deixen de ser menestrals i comencen a ser petita burguesia, ja no els agrada això, ja volen una cosa més refinada. I el que tenim és aquest plat de la Pigman de Sevilla, que és de la mateixa època. Aquest sembla molt més antic, però són de la mateixa època. Ja veiem un plat fet amb una manufactura molt bona, amb aquests dibuixos que estan fets per transferència, és una mena de calcomania. Llavors es pot fer una producció en massa amb una qualitat estàndard, perquè ja no és un senyor dibuixant, sinó és una serigrafia que es fa sobre el plat, tots són iguals, que a més tenen un preu molt reduït perquè es fa en fàbrica, es fan motllos, i tenen una producció industrial que, clar, no pot competir amb aquesta peça més matussera. Igualment passa amb les rajoles. Veiem aquestes rajoles de Minton angleses, que són de 1870, 1880, i a més, no només la qualitat estètica, que totes són iguals perquè estan fetes industrialment, que són més barates, per tant, sinó que a més tenen dissenys de personatges importants. John Moir Smith va ser un arquitecte escocès molt important, els seus dissenys de ceràmica es paguen moltíssim actualment, o Christopher Dresser, que va ser també un dissenyador anglès molt important, que va ser un dels dissenyadors que va començar primer a produir béns de consum europeus amb estètica japonesa. Ja sabem vostè que a finals del segle XIX la influència de l'art japonès és molt important a Europa. Christopher Dresser va fer la primera història de l'art japonès traduïda en anglès, que es va traduir a tota Europa. Lluís Domènech Montaner tenia el llibre de Christopher Dresser en anglès. Bé, és un senyor molt important. Ja veiem que ja són ceràmiques que ja tenen un cert prestigi afegit, venen d'un dissenyador, tenen una història, estan a la moda, ja no és la ceràmica que es feien als tallers de Barcelona, i a més ja veiem, una és aplicada per Gaudí al Capricho de Comillas i l'altra és d'una casa molt bona de Barcelona. No tinc permís del propietari per donar l'adreça, però l'arquitecte és l'Antoni Serrallà, que és un arquitecte molt important, premodernista, però que l'arrimador d'entrada a la casa ja veiem aquestes fustes de caoba amb aquestes peces angleses. Evidentment, aquestes famílies de prestigi no recorrien a aquesta ceràmica blanca i blava, que era la més normal en les famílies més estàndards, no riques, no diguem pobres, diguem famílies no riques. I això és el que es feia a València també a partir de la dècada de 1860. Ja tenen una connexió amb Europa, comencen a revolucionar models, també fa una industrialització incipient, tímida, no són les grans fàbriques del nord d'Europa, de França, de Bèlgica, d'Alemanya, evidentment, però tenen una certa mecanització, ja no es fa tot a mà, i bé, i sobretot que comencen a copiar models europeus, els valencians ho copien tot, bàsicament, també comencen a recuperar models antics, com aquesta influència de l'àrab, i també grans arquitectes com Gaudí, aquella peça que veiem allà, aquest gran medalló, és un original del Parc Güell, que actualment es conserva al MNAC, al Museu Nacional de Catalunya. Veiem com, menys la peça central, que és una peça de ceràmica catalana, ja modernista, veiem que tota la resta, tant la que està a baix com la que està als voltants, és ceràmica valenciana, que Gaudí compra en massa, perquè ja dic, en aquest moment les fàbriques de Barcelona no donen abast i la importació de ceràmica de València és molt important. I també passa al període modernista. I aquí tindrien l'altre centre, que bé, al segle XIX n'hi ha una gran davallada a tots els centres productors espanyols, ja sigui Sevilla, Talavera, València o Barcelona. Tothom que ve de visita diu aquestes ciutats que havien estat el que eren, quina pena la producció que tenen. I al final del segle XIX València es reactiva, però també es reactiva a Sevilla. Comença a imitar la gran ceràmica andalusí del segle XV-XVI. Aquí veiem a l'esquerra aquest arrimador de l'Alhambra de Granada, com pràcticament el copien les ceramistes de finals del segle XIX. La Pigman, Ramos Mensaque, Ramos Rejano, Santa Ana, González, a més, és una ceràmica que té moltíssima difusió. Totes aquestes peces que veiem aquí, com les valencianes, venen de cases de Calella. És a dir, les famílies de Calella també compraven ceràmica valenciana i, evidentment, aquesta ceràmica andalusí, que era molt exòtica i molt preuada. La moda neoàrab es posa de moda a finals del segle XIX i aquestes peces que tenen una tècnica, normalment les peces catalanes d'aquest moment estan fetes amb alçada, les valencianes estan fetes a la trepa es feia un dibuix
es retallava el dibuix en el llapis, en el paper, i un cop es posava sobre la rajola, es passava un pincell, s'aixecava i quedava el dibuix marcat. I això es complementava amb alçada o amb altres tècniques. Aquesta és a l'aresta. L'aresta és que es feia el dibuix primer gravat sobre una planxa de fusta o de metall, en relleu, es pressionava amb la rajola sense cuir, és a dir, amb el fang encara tou, s'aixecava i es posava al forn. I llavors, els canals que havien quedat s'omplien amb els diferents esmalts i això evitava que es barregés i quedava aquesta ceràmica. És una ceràmica més cara, evidentment, i a més té un format diferent. Si la ceràmica valenciana i catalana té un format de 20x20, abans era 13x13, a partir de 1856 que a Espanya adopta el sistema mètrico-decimal, llavors es passa al 20x20. El 13x13 o el 12x12 corresponia a un sistema de medició medieval que era la cana de Barcelona. La cana de Barcelona feia com 1,5 metres i estava subdividida en 8 pams i aquestes rajoles corresponien a aquesta medició medieval. A partir que s'incorpora el sistema mètric decimal es posa el 20x20, que és una part del metre. I a més, al ser la peça més gran, és més econòmica i s'instal·la més fàcilment que no peces més petites. Bé, són coses que parlo fora de temps, però jo crec que s'entén el que vull dir. I ja arribaríem ja a la gran ceràmica modernista. Evidentment, Barcelona també reacciona, no es queda quieta. Ja n'hi ha, a partir de 1880, ja n'hi ha intents de fer una producció de ceràmica moderna, industrial, però sobretot serà a partir del premodernisme, a partir de l'Exposició Universal de Barcelona, amb arquitectes com Lluís Domènech Muntaner o dissenyadors com Alexandre Riquer, Gaudí, sobretot Josep Vilaseca també, que agafen la ceràmica i li donen un revulsiu molt gran, agafen la Pujol i Baucis, que és la fàbrica més gran que havia en aquest moment a prop de Barcelona, a Esplugues de Llobregat, i bé, la converteixen en la seva fàbrica de referència, comencen a fer dissenys exclusius per les seus, com no troben la ceràmica industrial que ells desitgen, es converteixen en dissenyadors industrials, fan dissenys de ceràmica i és llavors l'eclosió primer de la ceràmica historicista, eclecticista de finals del segle XIX i després la ceràmica del modernisme. A més, agafen la ceràmica perquè la ceràmica té uns valors que li interessen molt als modernistes. Primer, pot adoptar qualsevol estil. La ceràmica és un material que no té estil en si mateix, tu la decores i aquesta decoració pots fer una decoració barroca, modernista, floral, neogòtica, i això els interessa als arquitectes modernistes, perquè això es posa com una pell que decora els edificis. L'arquitectura modernista bàsicament són quadrats, no té res. Nosaltres considerem arquitectura modernista és per la seva decoració, per la seva pell d'arts decoratives, ja sigui ceràmica, guix, esgrafiat, vitrall. És això que fa un edifici modernista. Llavors això els interessa als arquitectes perquè poden fer un edifici relativament senzill a partir de tècniques constructives modernes, el ferro i el maó, i recobrir aquesta estructura amb aquesta decoració fent els grans palaus modernistes. A més, és ceràmica que normalment té autor. Aquestes flors de vinca que estan al mig és una producció de la Pujol i Baucis i el dissenyador va ser Lluís Bru. Lluís Bru era un ceramista valencià afincat a Barcelona i va ser el ceramista de capçalera de Domènech Muntaner i de molts altres ceramistes. I veiem aquella ceràmica també de finals del segle XIX, també feta a la Pujol i Baucis, amb evidentment aquesta influència neoàrab. També totes aquestes peces evidentment s'han recuperat de cases de Calella, ens donen una mica també el gust de la gent de Calella, de cases bones. Això és ceràmica cara, Pujol i Baucis era una ceràmica que treballava, i això ho explicaré ara també, que treballava per projectes amb arquitectes. La Pujol i Baucis feia unes peces, però feia les peces perquè arribava Domènech Muntaner, Puig Cadafal, Enric Sagnier, arribaven allà i li deien vull que em facis aquestes peces per a aquesta casa en concreta. Si després aquestes peces tenien èxit, es feia una producció comercial, però no era el normal. No feien peces per fer-les i les treien al mercat a veure si agradaven. Funcionaven més aviat per encàrrecs d'arquitectes. I a més, aquestes peces especials, el Museu de Calella té un parell molt bones. No estan exposades a la sala actualment, estan a les reserves, però venen també de Calella. Tenim aquesta flor d'aquí, aquest dent de lleó o un blauet.
que és un disseny de Domènec Montaner i que Domènec Montaner va utilitzar per fer l'escala de veïns de la Casa Thomas. La Casa Thomas té dues escales, una que arriba al pis principal on vivia la família Thomas i l'altra que donava els pisos de lloguer. I aquesta escala està decorada amb aquesta rajola. Després d'aquesta rajola es va fer una petitíssima producció comercial. Jo tinc localitzada una casa a Canet que està enrajolada amb aquestes rajoles i aquesta que ha aparegut per sorpresa aquí a Calella, però és una peça d'autor. I també passa el mateix amb aquesta peça de baix, amb aquestes taronges. És un disseny conjunt. De vegades, quan Lluís Bru treballa amb Domènec Montaner, no se sap ben bé on acaba la feina d'un i on comença la feina de l'altre. És un disseny de Lluís Bru i Domènec Montaner que es va fer per l'Hospital Pere Mata de Reus, que correspon a aquell arrimador d'allà. Després va fer una producció comercial d'aquesta molt important i va tenir molt d'èxit. Després ve al Museu de Calella, algú va donar aquesta rajoleta, que són dos taronges, però que formen part d'aquest arrimador, que seria fantàstic si aparegués tot l'arrimador sencer. A la Casa Museu Domènec Montaner conservem un fragment donat per el besnet de... Es conserva un fragment sencer que va donar el besnet de Domènec Montaner i és una peça fantàstica. Però bé, són peces que ja no són peces anònimes, sinó que són peces ja d'autor, una mica com passava a l'Anglaterra un parell de dècades abans. I aquí tindríem de nou la producció valenciana. Si a Barcelona tenim aquesta producció d'autor, els valencians el que fan és copiar la producció del nord d'Europa. Qualsevol historiador especialista en ceràmica que va a València troba a València, o en general a tot Espanya, troba tota la ceràmica de Bèlgica, d'Alemanya, d'Anglaterra, copiada pels valencians. El que fan els valencians és copiar tota aquesta gran producció europea i si a Barcelona es treballa per projectes, ells fan una producció massiva. Una fàbrica de Manises o d'Onda cap a 1900 podia produir 25 milions de peces a l'any, és a dir, una producció brutal. I tota aquesta producció s'exportava a tot el món. N'hi ha ceràmica valenciana modernista a tot el nord d'Àfrica, pràcticament des de Mèxic a Argentina està enrajolat en ceràmica valenciana. Bé, és una producció molt important. El que passa que treballen, ja dic, treballen d'una manera a la moderna, com ens deien. I com es treballa a la moderna? Treballar en catàlegs. Treballaven en publicitat, que insertaven en periòdics, i treballaven en catàlegs que enviaven als arquitectes més importants de tota Espanya i també als majoristes de material arquitectònic. I llavors el senyor o la senyora que es decorava la casa anava a aquestes botigues majoristes i pel catàleg encarregava les peces que volia. Llavors feia la combinació. Evidentment al catàleg havia una combinació, veiem aquí són dues peces que es conserven al Museu de Calella, aquells ocells que formaven originalment un únic arrimador, i aquesta peça d'aquí que al Museu de Calella es conserva només la cenefa, que són fetes d'una fàbrica molt important de València, l'Eloi Domínguez Veiga, de Manises, tenia fàbrica a Manises a Onda. I aquesta també va ser un fabricant molt important de Manises, l'Onofre Valldecabres, que aquí a les façanes d'algunes cases de Calella jo he vist ceràmica que és d'Onofre Valldecabres, però que funcionaven per això, ja no eren projectes d'arquitectes importants, sinó que ells feien un catàleg, s'enviava i com ara la gent anava a la botiga i comprava. Això fa que quan veiem ceràmica modernista a Catalunya, en un percentatge molt, molt alt, jo diria que un 80% de les vegades, és ceràmica valenciana. I ja entraríem al modernisme, al noucentisme. Al modernisme hi ha un canvi de paràmetres. Ja no és l'edat mitjana, sinó que ja és el barroc. Veiem aquestes rajoles aquí d'aquests angelets, que són valencianes, que ja comencen a copiar un model barroc, però sobretot ja no és aquesta idea de la pell decorativa, sinó que es recupera la idea d'artesanat. També estiguent els arts and crafts europeus, llavors el 1914 es crea, clar, amb la desaparició dels gremis i l'inici de la indústria ceràmica, a Barcelona desapareixen els artesans, ja no hi ha artesans que facin ceràmica. Llavors, clar, això canvia en el noucentisme. En el noucentisme es recupera la ceràmica del barroc com model, es comença a copiar la ceràmica del barroc, a més es crea l'Escola Superior de Bells Oficis, dura molt poquet perquè amb la Primo de Rivera la tanca durant la dictadura, però després és l'origen de l'Escola Massana. En aquesta escola massana, clar, es formen els nous ceramistes, ja no són artistes només, són artistes artesans, que són el Josep Guardiola,
el Aragall, el Xavier Crespo, que també fa ceràmica, Nogués, tota aquesta ceràmica noucentista que ja imita la ceràmica barroca. Però sobretot el que dona és el naixement d'un nou artesanat, que són els artesans que comencen a recuperar la rajola d'ofici desapareguda durant el segle XIX. I llavors, un d'aquests artesans que comencen a recuperar aquesta ceràmica popular catalana, que ja no són indústria, sinó que tornen a ser artesans, és el Jean-Baptiste Guibernau, que és l'autor d'aquests plafons magnífics que estan actualment al pati de l'escola, del Museu de Calella, i que venen precisament d'aquí, d'on estem nosaltres. Això m'ha dit el Josep, que això era el pati de Can Saleta, i aquestes rajoles segurament estaven en aquesta paret exposades. Quan això es desmantella, van a parar, per sort, van a parar al museu. Jean-Baptiste Guibernau, que va morir el 2001, és un dels grans artistes recuperadors d'aquesta tradició artesana que entronca la ceràmica del segle XX amb la ceràmica tradicional del segle XVIII. I va començar a fer aquestes peces que ja veiem que són peces molt abarrocades, són bàsicament models barrocs. El que veiem aquí és un encàrrec personal, un encàrrec privat que li van fer per aquí, per Can Saleta. Veiem l'escut de Calella, després ho veurem millor, veiem aquí a la muntanya, veiem les torretes de Calella. Bé, és una peça feta expressament per Calella, però sempre a partir d'aquestes escultures, columnes salomòniques o aquests gerros de flors que són molt típics del dibuix català i fins i tot portuguès. Són peces que al segle XVIII van viatjar, aquest model va viatjar per tot arreu i que els artesans artistes del segle XX recuperen de nou. Perquè situen una miqueta qui és Jean-Baptiste Guibernau, és l'autor de tots aquests plafons ceràmics que n'hi ha per Barcelona i també per Vilassar i per molts pobles. Després de la destrucció de la Guerra Civil, moltes esglésies o moltes cases encarreguen a Guibernau que facin plafons a imitació dels barrocs destruïts. En concret, aquest de Verge està a l'església de Sant Pere Nolasc, a la plaça de Castella a Barcelona, o aquella de la Portaferrissa, a una font de la Portaferrissa. Bé, és aquesta ceràmica del segle XX que imita una miqueta l'estil del segle XVIII. I jo crec que les rajoles que suposadament són del segle XVIII al Museu de Calella en realitat són de Guibernau, perquè es conserva una rajola de Guibernau que és que són pràcticament idèntiques a les dues que n'hi ha aquí al museu. O sigui, jo no dubto que les rajoles del segle XVIII, que en realitat són del XX, venen del taller de Guibernau. I també al pati n'hi ha totes aquestes rajoles d'oficis fetes per Guibernau. Però aquí estan fetes més a la moderna. Aquestes peces no donen cap mena de dubte. És una interpretació del segle XX d'una peça del segle XVIII. Les que estan a dintre, penjades a la paret, que tothom pensa que són XVIII, aquestes estan fetes imitant l'estil del segle XVIII, no inspirant-se, sinó imitant. Per això n'hi ha aquesta confusió de si són o no són del segle XVIII. I aquí tenim aquest plafó una mica més a prop, que veiem les torretes, el Sant Jaume, amb tota aquesta iconografia lligada a Calella, amb els vaixells, l'escut de Calella. I una mica per situar l'època, el Guibernau va fer aquest plafó que veiem que és molt semblant, i aquest plafó sí que està datat, pertany a una col·lecció particular. Bé, la data no deixa cap mena de dubte per la inscripció i la iconografia no deixa cap mena de dubte que és 1940. És un fet després de la Guerra Civil. El doctor Santiago Pallés combate el hambre en Cervera. I bé, la iconografia del senyor Santiago Pallés, que era un doctor, amb el caballo blanco de Santiago, la bandera d'Espanya, el bombarder, bé, 1939. Bé, aquest plafó tan concret ens permet datar entre la dècada de 1930 i 1940 el plafó de Calella, que ja dic, imita la iconografia barroca. I clar, no només al museu. El museu conserva molta ceràmica, evident, però a les cases particulars de Calella jo he vist moltíssima ceràmica. A les façanes i en algun pati que he pogut mirar una mica d'estranquis. N'hi ha molta ceràmica i molt interessant. Per exemple, veiem el Parc Municipal de Calella,
El Dalmau, exacte. Perquè Dalmau veiem com abans, aquesta fotografia que és de la dècada del 30-40, veiem com hi havia molta ceràmica que actualment ha desaparegut. O aquesta part que va fer després, que és ceràmica de rajola d'arts oficis, però ja està feta la trepa, ja es veu que la tècnica és del segle XX, que he trobat aquesta publicitat de 1920 on veiem el Lleó. És un fabricant de Barcelona, el José Coral, que la fàbrica i l'empresa encara funciona. Està a la Gran Via i encara funciona i encara fa reproduccions d'aquestes peces, però veiem com a la dècada dels 40 o 50, com es va fer aquesta part del Parc del Mau, van agafar aquestes rajoles. Clar, quan dic que la publicitat és de 1940 a 1920, no hem d'oblidar que estem parlant de peces industrials i aquestes peces, mentre n'hi ha demanda de públic, aquestes peces es fabriquen. Llavors, clar, el model original pot ser de 1920, però la producció pot ser anys 40 o 50, quan es fessi aquesta part del Parc del Mau. Són peces que estan a la intempèrie, són peces en l'àmbit públic, estan sotmeses a qualsevol vandalisme, ja sabem com està la situació, però són peces molt maques, i estan fetes a la trepa. Si la mà alçada és la predominant, l'única al segle XVIII, o com estan fetes les de Gibernau, aquí és una trepa, aquí és retallada, el dibuix retallat, una trepa per color, es col·loca, es passa el pincell, es col·loca la trepa següent fent-la coincidir amb la trepa anterior, es pincella amb el color nou i es té una producció seriada semi-industrial. I amb això, bé, jo crec que he donat una visió molt àmplia de la col·lecció de Calella, tota aquesta col·lecció que pot portar d'altres temes, sobretot la importància que té a nivell local i alguna peça a nivell de Catalunya. Bé, que conèixer la ceràmica és estimar-se-la, que tothom pot tenir a casa peces del segle XIX, del XVIII ja és més complicat. He vist algun balcó que té alguna peça del XVIII, bé, aquest d'aquí, aquesta fulla és del segle XVIII, l'altra crec que és una imitació moderna, però la fulla de Cant és del segle XVII-XVIII segurament. Bé, encara es pot trobar aquestes peces, conèixer la importància que tenen, el valor històric, el valor estètic, perquè són peces molt boniques, ens ha de portar a estimar aquest patrimoni i a intentar conservar-lo. Evidentment, una peça trencada no compleix la seva funció d'aïllar contra la humitat. Aquesta peça s'ha de substituir, però no és llançar. Es pot substituir una peça que imiti més o menys, però que no es confongui en una antiga, la peça trencada, però guardar la peça trencada. I si vostès no la volen, el Museu de Calella, la funció del Museu de Calella és conservar el patrimoni de Calella. S'ha de donar al museu, no llançar les escombraries. I bé, espero no ha estat massa pesat i això és tot. Gràcies. Gràcies, Vicente. No sé si algú té una pregunta. Jo sí n'hi volia fer una referent a una cosa que hem vist a última hora, que són els plafons de Can Saleta, que precisament es van recol·locar en el pati del museu. Per allò que una mica surten d'un pati, doncs els posem en un altre, el del museu. I la pregunta era si és el millor lloc on poden estar aquests plafons de rajoles que ja comencen a tenir uns anys. Si la peça estigués perfecta, sí, cap problema, perquè la ceràmica, i a més està cuita amb decoració sota coberta que té una cocció a una temperatura elevada, pot estar a la intempèrie. El problema és quan aquesta peça no està perfecta. Qualsevol petita bombolla que hagi explotat o qualsevol impacte d'una pedra, això fa que l'aigua entra dintre i amb els canvis de temperatura l'esmalt va saltant. I les peces que jo he vist al museu no és que tinguin una petita bombolla, és que estan trencades. Això, a la llarga, farà la destrucció de la peça, evidentment. Molt bé. Algú vol fer alguna pregunta? Només un petit apunt. Les fotografies que han sortit de les rajoles que estan al museu, que són d'inspiració neoàrab, i l'altra peça que sortia juntament amb les modernistes, que és de reflexes daurats, amb les geometries també àrabs, tothom les reconeix que són de la Torre dels Anglesos, exacte, que suposo que tots les haureu reconegut. Aquestes. Sí, espera, t'ho dic. Sí, aquestes són de Casa dels Anglesos i després també aquestes d'allà. El plafó de mà dreta, vosaltres el veieu a mà dreta. Tothom segurament els coneixeu del museu. Aquestes peces, no les sevillanes, però aquestes es van fer a la Pujol i Baucis i la pròpia fàbrica de la Pujol i Baucis, que ara és un museu, no en té cap. I el Museu del Disseny només té una. Aquí a Calella es conserva el plafó sencer.
Bueno, havia més, evidentment, perquè això anava sobre l'aleró de la teulada, però Déu-n'hi-do, al Museu de Barcelona del disseny només tenen una i a Esplugues de Llobregat no en tenen cap. El que no vam ser capaços va ser de conservar la casa. Conservar la casa, que he vist fotografies i és magnífica. Era magnífica. Era magnífica. Si algú vol fer alguna pregunta i si no, doncs li donaríem les gràcies a en Vicente per haver vingut i fer-nos aquesta llarga explicació. Gràcies per haver vingut i us recordem que properament ja hi haurà alguna altra conferència que ja se us anirà avisant uns dies abans. Gràcies per venir. El dia 2, precisament, la d'en Quim Botei, sobre audiovisuals. Jo sóc d'aquí, esteu tots convidats, ja ho sabeu, i gràcies. Vinga, bona nit.